Nacional de la Música. Este certamen, que enguany celebra la 14ª edició, s'ha consolidat com la major oferta firal espanyola en música. Instruments de totes les classes, marques i preus s'exposen des d'avui a Intermusic, la Fira Internacional de la Música de València, que durant 4 dies es convertís en el paradís dels músics. Intermusic celebra enguany la 14ª edició, amb la presència de 140 expositors nacionals i estrangers. En esta fira es poden provar una àmplia gamma d'instruments de corda, vent i de percussió. Centenars de músics de bandes i d'orquestres de tota Espanya acudiran fins diumenge a la Fira de València per provar els millors instruments del mercat. Aquesta trompeta, per exemple, que has provat, què te pareix? Molt bé, una meravella. L'únic que passa, l'únic inconvenient que veig és que és molt cara. És una barbaritat. 350.000. Acabem d'arribar ara i de moment les trompetes estes, que són fabricació d'ací de València i van de categoría. Soy de Zaragoza y he venido, toco en un grupo con mis hermanos y he venido pues a probar bajos y eso. ¿De qué has tocado? ¿Te gusta? Buen aparato, bueno. Després de 14 anys, Intermusic s'ha consolidat com la major oferta firal espanyola en música. La vitalitat de les bandes de música valencianes és un dels factors que afavoreixen esta consolidació. Tiene muchísimo que ver, date cuenta que aquí en la Comunidad Valenciana están todas las bandas de música. Es lógico que todos estos señores durante estos 4 días pasen y vean la feria. Una gran mayoría de personas de sociedades musicales estarán aquí presentes el sábado y el domingo. La Fira de València es converteix estos dies en la meca dels músics, on proven els instruments en plena llibertat. La gran acollida de les clementines en el mercat nord-americà i els per ara bons efectes de la pluja d'estos dies sobre el camp són els 2 arguments principals.